Els Amics de les Arts han estrenat este dissabte el seu últim treball Allà on volia, a la primera edició del Festival Cruïlla, denominació d'origen Terra Alta. El grup ha iniciat la gira de presentació a Batea davant d'unes 3.000 persones. La cançó que dona nom a l'últim disc dels Amics de les Arts ha estat l'escollida per encetar la gira de presentació del treball. El concert ha combinat temes nous amb anteriors èxits de la banda que ha avançat l'estrena per coincidir justament amb el Festival Cruïlla d'Ot Terra Alta. El festival, que per primera vegada s'ha fet fora de Barcelona, també ha portat fins a la Terra Alta els concerts de M-Clan, La Fúmiga i Damaris Gelabert. El Cruïlla Terra Alta s'ha fet en el marc de la primavera d'Ot Terra Alta i amb la mostra de cellers que es va fer al nucli antic de Batea el dissabte amb 23 cellers participants. Ho valorem de manera molt positiva. De fet, és una aposta molt important, és una inversió per crear nom Terra Alta, per seguir creixent, en introduir a l'inconscient del consumidor que Terra Alta existim, que estem aquí al sud de l'Ebre, que som importantíssims i amb una qualitat extraordinària amb el món del vi, i això té una continuïtat, ha de tenir una continuïtat. Entenem-ho com una inversió. Mira, només amb els resultats que ens donen els equips de comunicació, tota la xarxa que hem fet durant aquests darrers mesos de televisió, premsa escrita, xarxes, passa de 700.000 euros el valor que té si haguéssim tingut que pagar-ho.